Hola, amics. Avui dibuixarem la gateta escaladora. Necessitem rotulador i un full. Començarem dibuixant el cap. Ara dibuixarem les orelles. I uns ulls grossos. No us oblideu de la part negra dels ulls. El nas i la boca ben petitons. I uns bons bigotis. Que m'està quedant xula la gata escaladora. Pots contestar-me als comentaris. Ara començarem amb el cos de la gata. Primer dibuixarem el collaret on portarà el cascabel. Ara començarem en el cos. I la part més difícil, que són les potes del davant. Aquí he necessitat una miqueta d'ajuda. Al final m'ha sortit. Ara fem la cua. I no ens deixem el cascabel. Ara ja el podem pintar.
I aquí teniu les nostres gates escaladores. Si us ha agradat, doneu-me un like i subscriviu-vos al meu canal.